Guzmà per Soc, falta personal d'Esteller. Segona falta personal de Roger Esteller. Manolo Flores davant de les molèsties que encara arrossega els adductors. Fent Coleman, s'ha estimat més deixar el nord-americà inicialment a la banqueta. Ha fet pas de Soc. La pilota serà pel Barcelona. Aquí veiem Soc, que insistim d'una mitjana de 28 punts en aquesta Lliga Europea. Guzmà, el dorsal 5, és l'altre anotador, l'altre màxim anotador de l'equip, amb una mitjana de 26. Esteller buscava l'entrada, però s'ha trobat amb un barret, amb una boina monumental de Vavenko. Guzmà intenta la penetració i ha forçat la falta personal de Solozabal, que discuteix el capità barcelonista. Primera de Solozabal, cinquena del Barça. Treu davant de Nagel, cap a Soc. A Soc el defensa Esteller. Nagel. Vavenko, falta en atac de Vavenko. La segona que comet en atac al pivot estonià, quan el seu entrenador Janusz Lefkoi acaba de demanar el primer minut de temps mort del partit. Aquí veiem Lefkoi, és el senyor que du aquestes ulleres. Que du ulleres. L'entrenador del Kalev Tallinn. Resultat definitiu. Victòria important, la tercera de l'Estudiantes davant del Philips de Milà per 74 a 68. Pas important pels deixebles de Miguel Ángel Martín, que si bé s'estan mostrant com un equip molt sòlid en els partits que disputen al Palau dels Esports de la Comunitat Autònoma, la veritat és que quan juguen fora de casa baixen sensiblement el seu rendiment, com es va demostrar en els partits que van jugar a Badalona i a Den Helder, on van ser veritablement apallissats. Ha acabat ja el temps mort demanat per l'entrenador del Kalev Tallinn. Amb el marcador 10-6 favorable al Barcelona, som en el minut 5 d'aquest partit que es disputa al Palau Sant Jordi, que els ofereix en directe al 33. Juga Solozabal. Solozabal cap a l'Izard. I hi ha falta personal de Vavenko, que verdaderament l'home es desespera. Aquests crits de ui, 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 eren de Vavenko. Desesperat per la falta personal que li ha xiulat als col·legiats, que és ni més ni menys que ja la tercera. Problemes per Vavenko, que serà immediatament substituït. Quan l'Izard ha notat el primer llançament, és el tercer punt de l'Izard. Falla el segon llançament l'Izard, que avui està jugant una posició de 4, de pivot baix, defensant el dorsal 7, Saxelsum. Falta personal del Barcelona, la falta personal ha estat de l'Izard, precisament. És la segona falta personal de l'Izard. Hem de dir que l'equip del Kalev Tallinn, en què es produeix ara el primer canvi, l'entrada de Karabajev en el lloc de Vavenko, en l'equip del Kalev Tallinn s'ha de significar la baixa del seu jugador nord-americà, Michael Tate, lesionat a la clavícula quan hi ha el llançament exterior de Nagel, el rebot per Savic. Solozabal s'ha tipat massa de pilota al base del Barcelona i, a més, l'Izard en el seu intent d'evitar que la pilota sortís fora de banda, com és la seva tercera falta personal. Aquí Solozabal fa una passada massa arriscada, massa forçada, i l'Izard, en aquest frec a frec que manté amb Nagel, li cau la tercera falta personal. Llançament i bàsquet a càrrec de Guzmà. Ha estat un triple a més de Guzmà. Resultat 11-9 favorable al Barcelona. Minut 6 i mig.
Epi llançant a tauler. Reclamava una falta personal la banqueta del Barcelona sobre Epi. Xoc, entrada a Xoc i falta personal d'Esteller. La tercera, el Barça té dos jugadors amb tres faltes personals. Esteller i Lizard, entrenarà Coleman. Aquesta és la tercera falta personal de Roger Esteller quan s'ha produït el canvi en les files del Barcelona a l'entrada en pista del nord-americà Ben Coleman en el lloc d'Alizard. També entrarà, com han pogut veure, Cuqui Galilea, que segurament substituirà Esteller, carregat ja amb tres faltes personals. Ha convertit els dos llançaments Tit Soc i el Caleb Tallinn, que aconsegueix empatar 11. Solo Fabal de 3, triple! Triple del capità del Barcelona. El primer de Solo Fabal, segon del partit. Minut ja 7, pràcticament. De la primera part, el Barça ja ha clavat dos triples, un d'Epi. I ara aquest que hem vist de Solo Fabal. I guanya per 3 punts, 14-11. Soc. Per Kuzma. Defensat ara per Epi Kuzma. Llançament de Kuzma al ferro, el rebot, el tanca molt bé Coleman amb la col·laboració de Savic. Epi cap a Esteller. Coleman, finta molt bé Ben Coleman, entrada Coleman. No, hi ha bàsquet, recupera el rebot Savic. Bàsquet de Savic. Bàsquet de Zoran Savic. Els dos primers punts del pivot serbi. Zoran Savic, 16-11 en el marcador, 5 punts d'avantatge pel Barcelona. Soc. Intenta l'entrada, treu finalment cap al pivot. Karavagev, molt forçada la passada a Soc. Karavagev no ha pogut evitar el fora de banda favorable al Barcelona. S'ha produït el canvi de Galilea per Esteller. Ja tenim botant la pilota, com es pot observar en aquest pla zenital. Barça! Barça! Cuqui Galilea. Barça! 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 Coleman. Llançament de Coleman, que treu la falta personal. La primera de Karavagev. És la cinquena falta d'equip. Aquesta que ha comès Karavagev sobre Coleman de l'equip estonià. Ha convertit el primer llançament Ben Coleman, el jugador que va ser substituït la setmana passada a la Lliga CB degut a les seves molèsties en els adductors pel porto-riqueny José Piculín Ortiz. Marcador 18-11, s'enxampla, es fa més gran l'avantatge del Barcelona. Ha entrat a la pista PK, dorsal 15, l'equip del Kalev. Llançament de Soc, rebot per Savic. Savic treu cap a Epi, corre el contraatac Coleman, rep la passada d'Epi i anota el bàsquet. Va, que la jugada del Barcelona, que bé ha corregut pel carril dret. Coleman al contraatac, que acaba de fer després de rebre la passada d'Epi, el seu quart punt, i dona aquest màxim avantatge al Barcelona de 9 punts en el marcador, quan ens acostem al minut 9 de la primera part. Falta personal de Coleman en el seu intent de defensa d'anticipació. Primera de Coleman. Ja és la novena falta personal del Barcelona. Janusz Lefkoi, l'entrenador del Caleb Tallinn, ha ordenat un nou canvi, ha substituït ara el dorsal 7 Saxa Kulm per Vavenko, que ha tornat a la pista. Ha fallat el segon llançament Karavagev després de convertir el primer. Coleman, llançament de Ben Coleman, el rebot llarg l'intenta atrapar Savic, la pilota ha estat per Soc. Soc cap a Peca. Karavagev.
Treu la pilota Coleman, nega el... Falta personal de Ben Coleman. Segona. Doncs el Barça ja té dos jugadors amb tres faltes personals. Lizar i Esteller. I ara Coleman ja amb dues. I això que Coleman fa pocs minuts que ha entrat a la pista. Ha convertit el primer llançament Nagel. Andrus Nagel, jugador de 1,96 m i de 28 anys, que també ha anat el segon llançament. 20-14, 6 punts d'avantatge pel Barça. La mascota de l'equip blaugrana i el seu grup d'animadores intenten escalfar l'ambient del Sant Jordi. Però de debò... No nos compliquemos la vida, venga, vamos! Que l'ambient d'aquesta temporada al Palau Sant Jordi no té res a veure amb l'ambient vibrant amb què es van viure els partits que es van disputar aquí, 3 de la Lliga Europea i també els dels play-off final de la Lliga. Savic, Coleman aprofita el mig misto de Savic per fer el seu 6è punt. 22-14, guanya el Barcelona, toc per Karabayev. Aquest és Vavinko. Nagel. Savic, que ha topat amb Karabayev. I els àrbitres han donat pilota de banda pel Barça. Vegin aquí com Savic li queda curt el llançament. Fa una errada, però aprofita molt bé el rebot Coleman per sumar dos punts més. Epi. Epi ha perdut la pilota, se l'endú Nagel, s'atura Nagel, llença en suspensió i anota. El primer bàsquet de Nagel, que ja havia fet dos punts de tir lliure. 22-16. 6 punts d'avantatge pel Barcelona, que ha tingut una màxima diferència de 9. Som en el minut 11. Galilea per sola Fàbal. Coleman al pal baix. Revers de Coleman, ganxa i bàsquet. 8è punt de Ben Coleman. Els cheerleaders del Barça amb els seus plomeros intentant donar color i calor a aquesta esveïda festa i canvia l'equip del Kalev Tallinn. Ha tornat a la pista Kuzma, dorsal 5, i s'ha assegut a la banqueta Andrus Nagel. Puja la pilota Peca. El llançament i el bàsquet a càrrec de Kuzma. Ha estat un triple de Kuzma. Segon triple d'Ivar Kuzma. Resultat 24-19. Favorable al Barcelona. Epi. Barcelona Fàbal. Coleman. Falta personal de Karabayev. Segona. Aquí Solo Fàbal fica molt bé la pilota per Coleman i Karabayev, en el moment de rebre la pilota, Coleman comet la falta personal. Sisena de l'equip del Kalev de Tallinn. Savic la bota amb l'esquerra, passa cap a Coleman, ha tallat però la defensa del Kalev és Kuzma. Desvia Coleman. La pilota fora de banda, favorable al Kalev. Barça! Kuzma per Peca. Soc defensat ara per Galilea. Peca de 3. El ferro. El rebot llarg l'aprofita Solo Fàbal, que inicia ja la transició. Galilea. Galilea per Savic. Aguanta Savic. Ha forçat la falta personal Zoran Savic del dorsal 5. Kuzma, primera. Aquí quan baixa la pilota i es disposa a pujar-la Savic, aquí quan finta, pataplàs. La falta personal d'Ivar Kuzma. Ha convertit el primer llançament Savic, autor de 3 punts. El màxim anotador del partit és Coleman amb 8.
4 rebots capturats fins ara Savic, que també converteix el segon tir lliure. 4 punts per l'exjugador de la Jugoplàstica. I bon 84 de Splits i campió d'Europa. Pavenko ha aconseguit trobar la posició. Pavenko i a la mitja volta ha fet el seu segon bàsquet. 26 a 21. Guanya el Barça en un partit fred. En un partit mancat de l'ambientació que estàvem acostumats a viure la Copa d'Europa. Galilea per Savic. Solo fa el de 3, vol el triple i entra. Ha volat el triple d'Iñaki Solo Zabal. Segon triple del capità del Barcelona, tercer de l'equip barcelonista. 2 de Solo Zabal, 1 d'Epi. I Karabayev cap a la banqueta, tornant a la pista. Saxaculm, 3 de 3 en els triples del Barça. 2 n'ha convertit fins ara l'equip estonià. Els dos d'aquest home que llença. Concretament, Kuzma Galilea ha pogut treure la pilota. Fora de banda, favorable al Barça. Protestes de Soc. L'àrbitre francès, el senyor Dorizon, era molt a prop de la jugada. I encara que aquesta era un pèl complicada, qui millor que ell que per veure-la. Epi llançant a la mitja volta, li queda curt el llançament al súper. Rebot per Soc. Soc defensat per Galilea. El llançament i el bàsquet. A càrrec de Kuzma, un altre triple de Kuzma. Tercer que anota aquest home. 29 a 24 després del tercer triple de Kuzma, que fins ara ha fet tots els seus bàsquets de 3. Ara la cistella és de Cookie Galilea. Primer bàsquet del Donostiarra Galilea. 31 a 24, 7 amunt el Barça. Peca, llançant de 3. La pilota que ha sortit plorant fent la corbata del cèrcol. Es diga saga de Galilea. Revers, continua Galilea. Galilea forçant la falta personal de Peca. En una jugada que ha fet despertar l'endosmercat, el dormit públic del Sant Jordi. Ha convertit el primer llançament en l'1-1. Galilea. Falla, però el segon llançament. El jove base del Barcelona. Oh! I ara la falta personal ha estat d'Epi, la primera. Aquí veiem la jugada, com havia trobat el camí Frank cap a la cistella. Saxaculm, i Epi li ha fet la falta personal. Ha fallat, però el primer llançament al jugador estonià, que converteix, però, el segon tir lliure. 32 a 25, el marcador és de 32 a 25, no pas 33 a 26. 32 a 25, això és el que diu el marcador del Sant Jordi, que suposem que deu ser el correcte. Falta personal de Cullamea, Ger Cullamea, jugador de 20 anys i metre 98. Un jugador que només ha fet, que duia només una mitjana d'un punt per partit. Ha transformat els dos llançaments Epi. 8 punts per Epi, que des que Manolo Flores és a la banqueta del Barça supera la mitjana dels 26 punts per partit. Mitjana sumant els partits de Lliga Europea i de Lliga CB. Ha fet bàsquet
Jo digo que per la comida... Kuzma, el primer que anota, dos punts. Fins ara havia aconseguit transformar tres triples. Epi, per Galilea, resultat 34-27. Favorable al Barça, Manolo Flores, que busca avui la seva sisena victòria consecutiva com a entrenador del Barcelona. Hem vist el bàsquet anterior de l'equip estonià, que finalment no ha estat anotat per Kuzma, sinó que ha estat Sacsakulm el qui ha aconseguit la cistella. Ha demanat més molt l'entrenador del Barcelona, Manolo Flores. Aviam si podem escoltar les instruccions de Flores. Breument hem pogut escoltar les paraules de Manolo Flores quan aquí veiem un dels tres triples que ha notat fins ara Kuzma. Al base de l'equip del Kalev Talin. Traurà de banda Solozabal. Queden exactament 5 minuts i 3 segons per la fi de la primera meitat. Savic bota la pilota, deixa cap a Galilea. Galilea per Epi. Llançament triple d'Epi. El rebot per Vavenko. Aquest és Soc. Colamae. I falta en atac de Vavenko. La quarta segona que cometa en atac el pivot de l'equip estonià. Quarta falta personal de Vavenko, torna a cridar. Quan aquí veiem la falta personal repetida, l'entrenador Janusz Lefkoi torna a cridar ràpidament el seu pivot suplent. Aquí el veiem, Karabayev, perquè substitueixi Vavenko, carregat amb quatre faltes personals. ...34-27... resultat favorable al Barcelona. Solozabal per Galilea, Epi. Galilea, Solozabal. 3 segons de la zona de Ben Coleman. Hi poden veure el seriós entrenador estonià, Janusz Lefkoi. Collamae, Soc, dins de Soc, falta personal de Galilea, que ha caigut sobre Soc. En quant Soc ha fet la finta, vegin com fa la finta Soc, salta Galilea i s'aboca, es precipita sobre el jugador estonià. És la primera tot just de Galilea. Un només un per Soc, converteix el primer llançament. Soc ha fet fins ara 3 punts i amb aquest 4, tots de tir lliure. Sobta això amb la seva mitjana de 26 punts per partit en aquesta Lliga Europea, quan avui només Soc ha fet 4 punts i tot de llançaments de personal. Tots des de la línia de tirs lliures. Soc ara fallat aquesta entrada. El rebot per Savic. Contraatac del Barça. Galilea que posa la directa. Solozabal de 3. Vol el triple. La pilota no entra. Defia el rebot d'Epi. Savic es fa amb la pilota. Coleman, Coleman, Coleman. Bàsquet. Bàsquet de Ben Coleman. De 7 punts de Coleman. Màxim anotador del partit. 36-29 en el marcador. Vegin aquí repetida la jugada de la cistella de Ben Coleman. No hagués valgut el bàsquet de Soc, però sí que es comptabilitza la falta personal de Savic. La segona. Una altra vegada Soc plantat a la línia de tirs lliures. És un només un. Ha fallat el llançament Soc. Rebot per Savic. Solozabal, l'ha pintat molt bé, bàsquet de Solozabal, no l'anul·la l'àrbitre, l'anul·la l'alemany, l'ha anul·lat l'àrbitre alemany, el bàsquet de Solozabal. Marcant la falta personal. Aquí veurem la jugada repetida.
Semblava que formava part de la mateixa acció. La falta personal de Kuzma. Segona. Amb el llançament de Solofàbal. Ha convertit els dos tirs lliures. Solofàbal, autor de 8 punts. Kuzma, rebot per Coleman, està dominant sota els cèrcols clarament. El Barcelona que guanya 38-29, entrada a Galilea. Quina jugada de Galilea, senyores i senyors. Ha engegat la moto Galilea i s'ha plantat tot sol fins la cistella del Caleb Tallinn. 40-29, màxim avantatge al Barça. No es perdin aquesta jugada de Galilea. Quan Epi acaba de fer la segona falta personal. Impressionant el coast to coast de Galilea. Contraatac 7 del Barcelona, 3 del Caleb Tallinn. Ha demanat temps mort l'entrenador de l'equip del Caleb Tallinn. Rebots, com indicàvem, superioritat del Barcelona, 15-10, davant d'un equip que, insistim, si bé no ha guanyat encara cap partit dels 4 que ha disputat en aquesta lliga dels 8ens de final, ha aconseguit marcadors bastant igualats i, per exemple, destaca que contra la Sibona, que va perdre per 11 punts, 91-80, quedava poc més d'un minut i perdien només d'un punt els jugadors asturians. En l'últim minut hi va haver de tot. Pel que ens han explicat. Els tècnics del Barcelona que han pogut veure en vídeo. Les incidències d'aquest partit entre la Sibona i el Caleb Tallinn. Ha convertit els dos llançaments de tir lliure a soc. Marcador 40-31. Favorable al Barcelona, movent molt bé la pilota al Barça. Coleman per Galilea, que se la juga des de fora. El rebot per Savic. Se li ha escapat la pilota de les mans. El serbi Zoran Savic. I és fort de banda pel Caleb Tallinn. Falten 2 minuts i mig. Per la fi d'aquesta primera meitat, Zoc no ha pogut tallar Epi. Zoc per Koulamae. I falta en atac de Koulamae. Segona. Aquesta és la jugada en què Koulamae entra massa desbocat i comet la seva falta personal. Ha tallat en defensa ara Kuzma. Zoc. Zoc defensat per Solofàbal cap a Kuzma. Kuzma llançant el ferro, rebot per Galilea. Continuen els 9 punts d'avantatge pel Barça. Solofàbal, rebot per Coleman. Coleman a la mitja volta, Savic. La pilota que s'ha negat a entrar. I el rebot finalment per l'equip estonià. Amb Soc que carrega amb falta personal la segona Galilea. Falta exactament 1 minut i 26 segons perquè acabi la primera part. Ha convertit el primer llançament Soc. 40-32. 7-8 en tirs lliures i ara 8-9 en llançaments de personals de tirs lliures a càrrec de Tig Soc. 40-33, 7 punts d'avantatge pel Barça, que ha tingut una màxima diferència d'11 al seu favor. Savic per Epi. Busca la vertical, Epi llença. El rebot és per l'equip estonià. Llançament exterior al ferro a càrrec de Kuzma, pilota per Coleman.
Galilea capa Epi, solo Fabal per Savic, llença Savic, anota i a més carrega amb falta personal Karavayev. L'assistència solo Fabal per Savic, que fa el bàsquet i carrega amb la tercera falta personal Karavayev. Sisè punt de Zoran Savic. 42 a 33 en el marcador. I ara Savic, que aprofita també el llançament adicional. 43 a 33, últim minut d'aquesta primera part. Karavayev de ganxo. Coleman i Savic lluitant pel rebot. Karavayev, que li torna la jugada. Anterior al Barcelona. No passa Savic perquè la falta personal ha estat de Coleman. La tercera, que preventivament se'n va cap a la cistella per evitar que en aquests últims segons fes una quarta falta personal. Però Karavayev ha fet el bàsquet i a més ara suma el punt del llançament addicional. 43 a 36. 7 punts d'avantatge pel Barça. Últims segons. Solo Fabal. Solo Fabal per Savic. Bàsquet de Savic, que aprofitant la perfecta passada Solo Fabal. 9è punt de Zoran Savic. 45 a 36. 9 segons, 8. Ha relliscat Zoc. Llença ara Zoc i ha clavat el bàsquet al triple. En l'última possessió Zoc, quan acaba ja en aquests moments la primera part amb el marcador de 45 a 39 favorable al Barcelona. L'equip de Flores guanya per 6 punts. Minuts de descans, màxim anotador Zoc després d'aquest triple. Seguit de Coleman amb 10 punts, 9 Savic. 8 solo Fabal i també 8 punts Epi. Minuts de descans al Sant Jordi. Tornarem quan comenci la segona part. Salutacions novament des del Palau Sant Jordi quan és a punt de començar aquest partit corresponent a la cinquena jornada dels vuitens de final de la Lliga Europea de Bàsquet, que enfronta el Barça contra el Kalev Tallinn. Guanya el Barça per 45 a 39, però recordem que aquesta tarda, en partit que també els oferta el Canal 33 en l'altre grup, en el grup B, el Montigalà Joventut ha aconseguit la seva cinquena victòria davant del Den Helder per 74 a 82. En el mateix grup B, l'Estudiantes ha derrotat el Philips de Milà a Madrid per 74 a 68. Quan comença ja la segona meitat, el Sant Jordi i el Barça juguen amb el mateix 5 inicial que en el primer temps, és a dir, amb Besteller, Epi, Solo Fabal, Lizard i Savic. Per part de l'equip estonià, el llançament triple que no entra. De Kuzma juga Kuzma Sok, també veiem a Nagel, Vavenko i el dorsal 7, Saxaculm. Manolo Flores donant instruccions als seus jugadors i aquí poden veure l'Hospital de la Llotja Blaugrana amb Jiménez, també Norris, Piculín, ja afortunadament recuperat de la seva lesió que ja no el va impedir jugar en partit de la Lliga CB dissabte passat a Màlaga contra l'Unicaja també. En aquest hospital instal·lat a la llotja presidencial del Sant Jordi cal remarcar la presència de José Montero. Ha fet bàsquet Vavenko, ha estat el primer bàsquet d'aquesta segona meitat. 45 a 41 guanya el Barça Epi per Savic, que llença amb algunes dificultats i treu la falta personal de Saxaculm. La primera
finta molt bé Savic. I Saksakulun fa la falta personal, que insistim és la primera. Zoran Savic ha errat el primer llançament de tir lliure. Savic ha fet a la primera meitat un total de 9 punts. Anota però el segon tir lliure Zoran Savic i arriba també a la xifra dels 10 punts, la mateixa que Ben Coleman, màxims anotadors. Màxims anotadors del Barcelona, el del partit és Sot, amb un total d'11. Ha fallat el llançament Nagel. Solofàbal. Entrada Solofàbal, el rebot per Saksakulun. Aquest és Nagel, marcador 46-41. Roba la pilota Epi, la perd. Però hi ha hagut falta personal de Nagel. És la primera falta personal d'Andrus Nagel. Ha tret ja davant del Barça, bota la pilota Solofàbal, juga en curt per l'Isard. Esteller, Solofàbal. Atac estàtic de l'equip blaugrana. Savic ha guanyat bé la posició. I llançant a tauler acaba d'aconseguir el primer bàsquet del Barça en aquesta segona part. 12è punt del serbi. Zoran Savic ara convertit en el màxim anotador del partit. Ha fallat el triple. Kuzma recupera però l'equip estonià, el rebot. Zoc. Pavenko no pot controlar el rebot, però la pilota acaba sortint fora, favorable al Kalev Tallinn. Janusz Lefkoi, sempre molt seriós. I ara falta en atac de l'equip estonià, concretament de Saksakulun. Segona, se'n va cap a la banqueta Kuzma, que havia fallat un llançament exterior en l'última jugada d'atac del Kalev. Esteller per Solofàbal. L'Isard, Solofàbal. Hem de recordar que en aquest grup A avui s'enfronten a Puerto Real la Gibona i el Maccabi, els dos líders, els dos equips que encara romanen imbatuts. A l'igual que el Montigala Joventut en el grup B. Llançament de Zoc, bàsquet. 13è punt de Zoc. Resultat 48-43, favorable al Barcelona. Li està costant al Barça agafar el ritme al partit. Quan a punt ha estat de robar la pilota Peca, ha pogut refer-se Solofàbal. Savic amb Pavenko. Ha rebut un tap per darrere Salt. Recupera la pilota amb un lluitador Savic. Pavenko. Pavenko que ha fet caure Savic. Zoc. Falta en atac. Falta en atac de Zoc. Segona. Havia passat de tot en aquesta jugada. Iniciada ja d'una manera prou estranya per Pavenko. I finalment la falta personal ha estat de Zoc. Vegin la lluita aquí entre Savic i Pavenko. Ha estat aferrissada. Amb avantatge pel jugador estonià, Epi. Amb Solofàbal, que llença des de fora de la zona, rebot per Pavenko. Aquest és Rauno Peca. I falta personal del Barcelona, que ha quedat estès al parquet Epi, quan Solofàbal ha fet la seva segona falta personal. Aquí, Solofàbal fa la falta Peca, que després topa amb Juan Antonio San Epifanio. Havia quedat lleugerament estabornit Epi. Autor de 8 punts en el partit d'avui. Peca per Soc. Pavenko. Soc. Llançament exterior de Soc. Triple. Triple de Soc. 16 punt de Soc. Màxim anotador del partit. 48-46. Això que s'iguala. Minut 4 de la segona part.
Hi ha el públic del Sant Jordi que desperta. Quan Epi es juga el triple, que anota! Super triple d'Epi. 11 punt de Juan Antonio San Epifanio, 51-46 guanya el Barça, que ha vist com perillosament el Caleb Tallinn se li acostava només 2 punts. Hi ha hagut falta personal d'Epi, la tercera. Epi que ja ha convertit 2 llançaments des de més enllà de la línia, el 6-25, i que en aquesta acció acaba de cometre la seva tercera falta personal. Pavenko a la mitja volta, bàsquet de Pavenko. 8è punt del pivot estonià i ara falta personal de Peca. Bastant desconsiderat amb l'àrbitre. La segona. Hi haurà doble canvi a les files del Barça. S'asseuen a la banqueta Epi i Savic, han entrat Galilea i Coleman. Juan Antonio Sean Epifanio recuperant forces a la banqueta, havia jugat fins ara els fora de 25 minuts que s'han disputat de partit. L'únic jugador que no ha estat substituït ha estat fins ara Solozabal en l'equip del Barcelona. Esteller per Galilea, Solozabal. Se li acaba la possessió al Barça, 4 segons, deixa Solozabal. El rebot per l'equip estonià que munta ràpidament el contraatac, en Peca. Massa forta la passada cap a Nagel i és fora de banda favorable al Barça. Galilea. Per Esteller. Lizar, Lizar que llença, no! I el rebot finalment per Pavenko. Soc. Cap a Peca. Pavenko a la mitja volta, tant de Coleman, Pavenko. I els àrbitres ara xiulen falta personal. Sembla que de Coleman. Efectivament de Coleman. Doncs és la quarta. Ràpidament serà substituït Coleman, que aquí havia posat el tap, i després els àrbitres li xiulen la falta personal. Problemes pel Barça amb les 4 faltes de Coleman. I Pavenko que continua mostrant-se molt efectiu en aquesta segona part. 51-49, segon tir lliure per Pavenko. Ha fallat el segon llançament Pavenko. Només 2 punts d'avantatge pel Barça. Galilea. Per Esteller. Solozabal. Amb Savic. Llançament de Savic, bàsquet. 14è punt de Savic. Disposat a resoldre el servi. El triple fallat. Malentès a l'hora de tancar el rebot, que finalment ha capturat Esteller, i falta personal de Zoc, que ha caigut a peus, ha vingut relliscant fins a peus de la nostra posició de comentaristes. Tercera de Zoc. Traurà de banda Roger Esteller. Per Lizar. Solozabal amb Galilea. Savic al pal baix. Savic intenta l'assistir cap a Lizar. Savic s'ajuda i anota. Està decidint Savic. Ha pres la responsabilitat d'Oran Savic. Autor de 16 punts, igual amb Zoc com el màxim de tot el partit. Però ara Zoc acaba de notar un nou bàsquet. 55-51 després del bàsquet de 2 punts de Zoc. A Esteller per Lizar, llançament molt forçat a Lizar, rebot per l'equip estonià, aquest és Nagel. Per Zoc, que puja lentament la pilota i marca la jugada. Peca amb Nagel,
Pavenco. Falta Punava. Mastañé. Y la falta personal. Y Ponda Pavenca. Técnica a Pavenca. Camé suma ya la seva cinquena falta personal. 13 punts i 9 rebots per Pavenca, que deixa la pista per les 5 faltes personals. Seran dos tirs lliures per Solazábal després de la tècnica de Pavenca. Tres de tres des de la línia personals en els tirs lliures per Iñaki Solazábal. 4 de 4. Autor de dos triples fins ara Solazábal. 10 punts pel capità del Barça. 57 a 51. Guanya el Barça. Lijard, Savic per Solazábal, Savic, la pilota havia tocat el peu de Caravallés, però els àrbitres han donat banda favorable al Kalev. El Barça guanya per 6 punts quan som en el minut 7 i mig d'aquesta segona part. Caravallés per Soc, suspensió de Soc, anota Soc. 20 punts de Tic Soc. Marcador 57 a 53. No ho està tenint gens fàcil el Barça amb el Kalev. Soc ha recuperat aquest rebot. Nagel en el contraatac. Solazábal que desvia la pilota fora. Ara diuen els col·legiats que favorable al Barcelona. Torna Epi a la pista. S'asseu a la banqueta Esteller. Quan l'Isard servirà de banda. Està movent amb intel·ligència la banqueta als seus peons. Manolo Flores. Savic. No val el bàsquet. No val el bàsquet, però li cau la tercera falta personal a Saxacul. Tercera falta personal. Aquesta és la jugada de la falta personal de Saxacul. Zoran Savic converteix el primer llançament. 17 punts per Savic, màxim anotador del Barcelona. Anota també el segon llançament Savic. 18 punts per Savic. 59 a 53, 6 punts damunt el Barça. La falta personal ara l'ha comès Solazábal, la tercera. La falta de Solazábal sobre Peca. És la quarta del Barça en aquesta segona meitat. Soc ha dubtat a l'hora de llançar. Ha caigut a terra Savic, la pilota per Solazábal. I la falta personal ara sí que és de Peca. La tercera de Peca. 1-1 per Solazábal. 9 faltes ja han fet els estonians. Solazábal molt segur des de la línia personal anotant el llançament. 2 de 5 en triple Solazábal. I una sèrie de 5 de 5. Ara de 6 de 6. Des de la línia de personal. 61 a 53. Torna a distanciar-se lleugerament el Barça, que recordem ha tingut un màxim avantatge d'11 punts a la primera meitat. Soc, cop de canell, Ferro, rebot per Lizard, molt bé ara, molt brau Lizard. Galilea per Epi, falta personal de Soc. La quarta, si el Kalev perd aquest home, se'ns ha acabat el partit.
Aquest és el moment en què Zoc colpeja la mà d'Epi. Dos tirs lliures per Epi. Jo pel primer. També transforma el segon llançament quan Antonio San Epifanio, autor de 13 punts al Super, 10 punts d'avantatge pel Barcelona, 63-53. Som en el minut 9 exacte d'aquesta segona meitat, en directe al 33, des del Sant Jordi a la cinquena jornada de la Lliga Europea de Bàsquet. Vuitens de final, tercera de Savic. Recordin que Coleman és a la banqueta amb 4 faltes personals. Juga Kuzma. El ganxo a la mitja volta. I la falta personal en atac, senyores i senyors, de Karavallev. Doncs és la quarta. Aquesta és la falta d'atac de Karavallev. Recapitulem l'apartat de les faltes. Zoc i Karavallev amb 4 a l'equip estonià. Coleman amb 4 al conjunt català. Savic ha fallat en l'1-1. El rebot per Peca. Llença el triple i anota. De dos. El llançament de Peca és de 2 punts. Primer bàsquet de Peca. 63-55, guanya el Barcelona. 8 punts d'avantatge pel Barça de Manolo Flores i de Guillermo Eldrager. Fent zona l'equip estonià. Savic cap a l'Isar. Solo Fabal de 3. No hi ha triple. El rebot abans de Zoc. Zoc amb Galilea. Falta personal de Cook i Galilea. Tercera. El rebot per Solozabal. Lizard per Galilea, que arriba llançat. S'ha passat de revolucions aquí en aquest contraatac al Barcelona. Ha volgut adornar massa l'arbre de Nadal i se li han fos les llumetes en aquest contraatac al Barcelona. Triple de Kuzma. 23 punts, perdó. 14 punts per Kuzma. I 4 triples anotats. Reacciona el públic del Sant Jordi, perquè han reaccionat els estonians, que perden ara només per 5 punts. Epi vol el triple, cap dins! Triple d'Epi! 16 punts de Juan Antonio San Epifanio. 3 triples ja aconseguit Epi en el partit d'avui. 66-58. 8 amunt el Barça. Zoc, falta personal de Solozabal. No val el bàsquet. La de Solozabal és la quarta. Entrarà Jordi Soler. Entrarà el de Mataró. Quan hi ha canvi en l'equip estonià. Aplaudiments per Solozabal, que fins ara havia jugat els 31 minuts i 3 segons que s'han disputat de partit. Aquí tenim en Jordi Soler, el braç en de butxaca. Dorsal 5, Zoc, bàsquet de Zoc. 22 punts per Zoc. Marcador 66-60, favorable al Barcelona, que insistim, no ho està tenint gens fàcil davant d'un equip com el Kalev Tallinn, que com ja anunciàvem, si bé havia perdut els 4 partits anteriors de la Lliga Europea, ho havia fet de forma bastant igualada. Ha convertit el bàsquet Savic, autor de 20 punts. Zoran Savic, que avui s'està destapant en l'aspecte anotador. El triple errat per l'equip estonià, recupera però el rebot finalment Nagel
I ha estat l'Isard el jugador en enviar la pilota fora. Vegin la jugada anterior de Savic. Autor de 20 punts, Zoc. Acció individual de Zoc, rebot per Savic. Galilea, contraatac del Barça, 3 contra 1. L'Isard, ara! Fallant l'Isard. Ep, intenta fer-se amb el rebot. Quins dos contraatacs que ha fallat el Barcelona. I Zoc que fa el bàsquet. No ha perdonat Zoc en aquesta acció. I torna a donar emoció al partit. 68 a 62. Queden 7 minuts i 43 segons. Soler per Epi. Epi llença. Cop de dits de Savic i bàsquet. 22 punts per Zoran Savic, que du l'equip de Manolo Flores cap a la seva quarta victòria a la Copa d'Europa. En aquesta lliga dels vuitens de final. 70-62, 8 punts d'avantatge pel Barça. Kuzma falla el llançament, un altre rebut per Savic, que està fent un partit rodó. Epi per l'Isard, entra l'Isard i anota. Fins a dins de la cuina entrant l'Isard. I ha fet el seu cinquè punt. Aviam si el nostre servei d'estadístiques ens podés precisar quan hi ha hagut falta personal de Karavayev als rebots que ha capturat avui Zoran Savic. Cinquena personal de Karavayev. Ha perdut l'equip estonià els seus dos pivots per 5 faltes Vavenko i Karavayev, i en gran part per culpa d'aquest home, de Zoran Savic. Soler per Savic. Savic, que se'n va del seu marcador. Galilea per Epi, li queden 10 segons de possessió al Barça. Busca l'acció individual Epi. No pot llançar, 5 segons, 4, 3, Lizar llença la desparada. Savic, i força la falta personal. El jugador serbi del Barça, que es guanya els aplaudiments del públic. La falta personal ha estat de Sacsaglum. Quarta. 17 rebots, 22 punts. Déu-n'hi-do quina estadística. Ara 23 punts per Zoran Savic, que ell sol s'ha menjat, s'ha cruspit els pivots de l'equip estonià. Ha convertit ara els dos llançaments de tir lliure Zoran Savic, 24 punts. Juntament amb Soc, els dos màxims anotadors del partit. Ha fallat el llançament triple. Kuzma, el rebot està pel Barcelona, Galilea. Com se'n va Galilea, com se n'ha anat Galilea! Com se n'ha anat per cames Galilea de tota la defensa de l'equip del Càlef, despertant els aplaudiments del públic del Palau Sant Jordi. Vegin la jugada perquè val la pena contemplar-la una altra vegada. Ha creuat tot sol tota la pista fent un coast to coast del Mediterrani fins a l'Atlàntic. De l'Atlàntic al Pacífic. Perfecte, Galilea. Setè punt de Cuki, Galilea, marcador. 76 a 62, màxim avantatge del Barcelona, que sembla poder haver decidit definitivament el partit. El glob d'aigua de la tranquil·litat per Manolo Flores. I les cheerleaders del Barcelona, avui vestides de Santa Claus, de Papàs Noels. Ha guanyat el Bayer Leverkusen, el Partizan, en partit del grup B, 80-73. Per cert, que ara una de les mestres de les cheerleaders, de les animadores, en els números de coreografia que fan durant els partits, és Jackie Norris, l'esposa de l'Atomic Dog. És una de les professores de ball
de les nines del Barça, de les cheerleaders de l'equip barcelonista, que dia a dia milloren. Mitja volta, la pilota que no entra, han estat ara de mala sort els estonians en el llançament de Saxekulm. L'Isard, bàsquet, l'anula el francès, l'anula el col·legiat francès, Pascal d'Horizon per falta en atac de l'Isard. La quarta. Semblava que primer llançava l'Isard i després impactava amb el jugador estonià. El públic protesta. Soler a punt de robar la pilota. La roba finalment Galilea. Galilea intentava la passada llarga. Savic! Bàsquet! Jugada de temperament del Barcelona. 26 punts, Oran Savic. 78-62, guanya el Barça per 16 punts. Quan queden menys de 5 minuts, i clau aquest triple ara, Nagel. El primer triple de Nagel. Setè de l'equip estonià. Soler guanya el Barça 78-65. Savic, no li entra el llançament ara al jugador barcelonista, el seu pivot, Zoran Savic. Nagel torna a llançar. Ara es bàsquet de 2 punts de Nagel. I temps mort que ha demanat ràpidament Manolo Flores. Tot veient. Quan ara observem repetida aquella jugada anterior del bàsquet de Zoran Savic, aprofitant una sèrie de rebuig que hi ha hagut. 78-67. 11 punts d'avantatge pel Barça. Ha fet un parcial de 5-0 l'equip estonià. Veiem aquí com la pilota va d'una mà a l'altra i finalment Savic se l'endú al revers i deixa suaument aquesta safata a la cistella del Kalev, que no es dona per vençut. 34 rebots ha controlat, ha capturat el Barcelona per 27 del Kalev Tallinn. Ha tornat solo Fava de la pista. Recordin, amb 4 faltes personals. Galilea per solo Fava. Solo Fava cap a Savic. L'Isard recupera molt bé el rebot. L'Isard que rep el tap, busca una altra vegada el llançament. Molt lluitador l'Isard. S'ha trencat, com es diu, literalment la cara en aquesta jugada. I ha forçat la falta personal, finalment, de Peca. No ha estat Peca, sinó Saxekulm, l'autor de la falta personal, que significa la seva eliminació, perquè és la cinquena. Falla el primer llançament l'Isard. Tampoc aprofita l'Isard el segon tir lliure. Continuen els 11 punts d'avantatge pel Barça. Queden 3 minuts i mig. 78-67. La jugada a càrrec del dorsal 10. Ruma, que acaba d'entrar per primera vegada a la pista. Savic per l'Isard. L'Isard que ha rebut el tap. Soc. Llançament de Soc i Basca. 26 punts per Soc. I temps mort que torna a demanar Manolo Flores.
després de veure l'entrenador barcelonista que mica en mica el seu equip ha perdut la concentració, s'ha desinflat i dels 16 punts que tenia d'avantatge passat ara només als 9. Atenció a les cheerleaders. Ha guanyat el Zibon, no, perdut davant del Maccabi, 97-101. Primera derrota de la Zibon a casa davant del Maccabi. Aquí veiem el grup de cheerleaders del Barça que compten amb el suport, la col·laboració com a professora especial de Jackie Norris. Solo Fàbal. Menys de 3 minuts per la fi del partit. Epi. El Barça buscant amb afany la seva quarta victòria, que l'igualaria en el segon lloc de la classificació amb la Zibona. Quan ha fet el bàsquet ara Galilea. 9è punt de Galilea. La cistella ara ha estat de Peca. Quart punt de Peca. 80-71. Aguanta la pilota Galilea. Pressionat per Peca. Queden 2 minuts i 15 segons. Aquí ho poden veure a la part dreta inferior de les seves imatges, de les seves pantalles. Galilea que ha rebut un tap en una acció una mica precipitada del jove jugador barcelonista, rebot per Savic després del llançament a cistella passada de Nagel. Solo Fàbal. No s'ha entès ara aquí amb Savic. Ha recuperat però la pilota al Barcelona, l'Isard. Per Solo Fàbal. Epi. Savic està completament sol. Falta personal de Ruma, la primera. Nacho, Nacho, Nacho. Va cridar ràpidament Flores a Solo Fàbal i a Galilea per donar-los instruccions del que han de fer a la pista. Mentre que Savic continua imparable, anotant punt rere punt. Ara ha fallat, però, aquest segon tir lliure, 27 punts per Zoran Savic. Màxim anotador del partit. Llançament a la desesperada de Peca. I també desesperadament Solo Fàbal intentava evitar el fora de banda, que finalment afavoreix el Kalev Talent. Deu punts de diferència favorables al Barcelona. El partit ja pràcticament decidit. 1 minut i 20 segons resten de joc. És Zoc el que llença, Ferro. Rebot pel Barça, fora de banda pel Barcelona. Ha tocat la pilota Ruma, lluitant amb l'Isard. L'Isard ha tret de banda per Solo Fàbal. Aguanta la pressió Solo Fàbal dels jugadors estonians. Solo Fàbal. Li queden 10 segons de possessió al Barça en aquesta jugada. Som ja en l'últim minut. Savic. Llançament de Savic i bàsquet. 29 punts afirmat fins ara Zoran Savic. 83-71, novament la defensa del Barcelona pot ser clau a l'hora de decidir la victòria de l'equip de Flores. Ha deixat el Kalev Talin per sota dels 80 punts en 71 de moment. L'anotació més pobra fins ara dels estonians en la seva Copa Europa. En els 5 partits que han jugat la Copa Europa, el partit que menys punts havien fet era contra la Zibona, en què van anotar 80. Ha rebut falta personal.
Solo fa Baldasoc la cinquena. Soc que ha fet un total de 26 punts, ha estat el màxim notador del seu equip, aconseguint dos triples. Se la fa Val, converteix el llançament de tir lliure. 7 de 7 en llançaments de personals per Solo Faval, que arrodoneix la seva estadística amb 8 de 8. 85 a 71, 14 punts d'avantatge pel Barça, queden 4 segons. Això està ja fa estona de Tibana i tal. Barça de Manolo Flores.